el president dels Estats Units, Donald Trump, ha tornat a condemnar les protestes violentes durant la seva visita a Kenosha, a Wisconsin, on la setmana passada varen morir dues persones després d'un tiroteig. Trump, que va ignorar les peticions perquè no visités la ciutat, es va dirigir ahir als manifestants i els va dir terroristes domèstics, així com va afirmar que la violència en les protestes és culpa de l'esquerra radical. Els aldarulls a Kenosha varen començar després que un policia blanc disparés 7 vegades per l'esquena l'afroamericà Jacob Blake, detingut per incomplir una ordre d'allunyament per una agressió sexual i que ara es troba reclòs i en estat greu a un hospital.